Sí, bona nit. Nosaltres el que plantegem en aquesta moció per a la seva aprovació per al plenari és una realitat que se dona al voltant de les grans ciutats. En aquest cas, la ciutat que per a nosaltres és l'eix de part de la nostra vida pública, com és la ciutat de València i la seva àrea metropolitana. Al País Valencià no només està l'àrea metropolitana de la ciutat de València, sinó que hi ha altres àrees metropolitanes com la d'Alacant o Castelló, la d'Elx, la de Torrevieja, que vehiculitzen tot el transport de la zona, de l'àrea metropolitana. Per tant, nosaltres creiem que, sent com és una realitat que supera a la competència local d'un únic municipi, en aquest cas València, o Burjassot, o Paterna, Godella, Rocafort, Mislata, Aldaia, i al ser una competència d'àmbit autonòmic, el que demanem és que se constituïsca i que se fique a la major brevetat possible l'autoritat única de transport metropolità, que és la que ha de resoldre el que és tot l'àmbit del transport de les rodalies metropolitanes de la ciutat de València. Sabem que la Generalitat va tindre una reunió de treball amb vora 50 alcaldes, 60 alcaldes, els quals van manifestar que aixina era la seva voluntat, i el que volem és que no s'oblide d'incloure, evidentment, ni a Burjassot i de mostrar-se celeritat en el procés de creació de ditxa autoritat. I el que demanem és el recolzament del plenari de l'Ajuntament.